Hola, bon dia xics i xiques, com esteu? Avui anem a fer la última sessió de relaxació, que van a ser estiraments, però ja sabeu que el blog se va quedar i les tindreu ahí totes. I avui tenim una sorpresa. Mireu on estic gravant el vídeo. Reconeixeu este paratge? Pues anem. S'assentem en terra, estirem les cames, una plegada i l'altra estirada, i s'agafem el peu en la mateixa mà. Soltem, canviem de mà i les dues mans. Molt bé, esteu fent-ho molt bé, canviem de cama. Estirem en la mateixa mà. Primer, canvie de mà, que si no arribes no passa res, jo no arribo. I amb les dues mans. Molt bé, ara anem a juntar les plantes dels peus i anem a tirar el cos cap avant. Intentem portar el cap cap als peus, però sense fer-nos mal, despaiet. Me tira un poquet però no me té que fer mal. Molt bé. Ara anem a obrir la cama dreta i amb la mà dreta tornarem a agafar el peu. O la cama. Tornem a obrir la cama esquerra i tornem a agafar el peu o el turmell o la cama on arribi, sense fer-me mal. Molt bé. Les dues cames. Hem de mirar els apunts perquè no me'n recordo. A tocar-les. Descansem. Tornem. I descansem. Molt bé. Ara anem a creuar les cames i les anem a dur al pit. Així no. I a la cama, que està aquí damunt, al pit. I ara, si podem, al terra i estirem. Canviem. I estirem. Notarem que mos tira així un poc. Molt bé. Ara anem a aixecar-se cap a dalt. Els peus, planta, planta. Toquem, agafem un peu i intentem tocar-nos el nas. A mi no m'arriba. L'altre no m'arriba tampoc. Una vegada més. Una altra vegada. Molt bé. Ara se posarem els genolls. Estirarem l'esquena, el culet als talons i estirem l'esquena. Ara estirem un braç. Ara estirem l'altre braç. I ara anem acabant. S'alcem
els genolls flexionats, les cames baix i intentem estirar les cames, dobleguem, estirem i dobleguem. Respirem una miqueta. Que bé se respira així en Riba-roja. I ara anem a acabar amb la salutació de les vocals. Ah, ja estàs allà. Mira que bé. I ja estic així. Oh, així estic jo. Ahí estàs tu. A, E, I, O, U. Ahí estás, así estoy yo y ahí estás tú. A, I, O. Ahí estás tú y así estoy yo. Bé, xiquets i xiquetes infantil, estic molt contenta i tinc moltes ganes de veure-vos a tots i a totes. Molts besets i espero que us agradi.